En todo el mundo, y aún hoy en día, las mujeres continúan sufriendo desigualdades, discriminación social, económica, laboral, diferencias salariales, explotación, acoso, patrones de conducta y modelos que se repiten continuamente en todo el mundo. Ya sean las duras condiciones del trabajo rural en Colombia o en una industria de los Balcanes, o bien las luchas por los derechos laborales en Egipto o el despido de mujeres palestinas en Israel, la desigualdad de género es un hecho, es real. Estas injusticias se han de visibilizar para que puedan ser superadas, para romper con esta lacra social. Las mujeres siempre han sido luchadoras. Hemos de continuar dándoles voz, cada vez de forma más alta y clara. Lejos de conformarse con la realidad que les ha tocado, grupos de mujeres de todo el mundo se movilizan, protestan y luchan por todos los derechos que les pertenecen y que les han sido arrebatados. Y juntas reclaman justicia. Les desigualtats de gènere es suporten amb una tranquil·litat pasmosa. Jo sempre dic que són les desigualtats del somriure. Tu no t'atreveixes a riure dels pobres. Et mouen a la compassió. Tu no t'atreveixes a riure, queda molt malament, dels que són foscos de pell o distints trets facials. Et diran racista. Ara! Bueno, les dones ja se sap. I aquí la vessem. Aquí la vessem perquè, com ja se sap, quan et lleves al matí per ser, per exemple, la llei de dependència és la llei per promoure l'autonomia personal. Jo conec magnífics persones exitoses, professionals, etc., que són uns perfectes inútils, a nivell emocional i a nivell de no saber ni canviar-se la roba si els hi han canviat de puesto la nova muda. I, en canvi, són considerades persones d'èxit i necessiten un munt de gent que els faciliti la vida que no vegis tu. Doncs d'això hem de poder parlar. I les dones, no totes, perquè anem a veure. Les dones, entre nosaltres també hi ha desigualtats. No em va igual de malament a mi que la persona que neteja escales en aquí mateix o la persona que es pot tenir a casa cuidant de l'avi. I no són dones totes. Les desigualtats de classe i d'ètnia també estan entre les dones. Ya Simone de Beauvoir en el año 49 planteó que las mujeres, o la mujer en su expresión concreta, la mujer no nace sino que se hace. Con ello que estaba apuntando a que las consideradas como características humanas femeninas no provienen, no tienen una vinculación directa con la naturaleza biológica, sino que son fruto y se construyen a través de procesos complejos, tanto sociales como individuales. Hombres y mujeres podrán ser diversos, pero si los consideramos diferentes, midiéndolos y comparándolos, esta diferencia siempre derivará en una relación de subordinación. Por haber nacido hombre o mujer, se adjudican unos roles muy concretos que dejan a la mujer en un escalón posicional inferior al hombre. Bé, la situació laboral en general està complicada. Hi ha una pressió a la baixa dels drets laborals en general, però en particular en el cas de la dona això s'agreuja perquè tradicionalment té una posició més subsidiària, més subalterna en el mercat de treball i en situació de crisi i de pressió a la baixa de les condicions de treball, això fa que les dones hagin de suportar encara més aquesta pressió i aquesta feblesa dels drets laborals. Quina és la situació actual amb la crisi que apareix en el 2007? Que aquesta crisi fabrica un fet que fins ara era poc conegut, atur masculí. I aquesta és la gran diferència. A les dones els hi va relativament bé, sempre que contem la precarietat, sí. És a dir, les dones, podríem dir, tenen més disponibilitat a estar precàries, perquè ja tenien discriminació salarial, és a dir, ja patien pitjors condicions laborals amb pitjors salaris, amb més atur. La sociedad avanza a un ritmo vertiginoso. La incorporación de la mujer al mundo laboral no fue en igualdad de condiciones que los hombres, y los desequilibrios todavía existen. La mitad de las ocupaciones están sexualmente estereotipadas. Las que son consideradas femeninas están generalmente menos valoradas y su remuneración es inferior. Las mujeres constituyen la mayor parte de los trabajos mal pagados y menos protegidos. La precariedad laboral tiene rostro femenino. A este hecho le hemos de añadir todo el trabajo reproductivo no valorado económicamente y que implica el cuidado de la casa y de la familia, una tarea que en gran mayoría recae sobre las mujeres. Perquè és veritat que sempre assumim la cura de les persones que conviuen amb nosaltres, dels fills, del marit,
de les filles, per descomptat, dels nets i de les netes, depèn de l'edat que tenim, i fins i tot d'aquelles persones grans de la nostra família que potser no conviuen a la nostra llar, però que sempre ens sentim obligades almenys a gestionar la cura. Fins i tot això li passa a la més gran burgesa. No hi ha manera de que aquesta història que en diem el management familiar sigui compartit pels homes. Quan parlem de compartir o de la corresponsabilitat, a mi no m'acaba d'agradar la frase, perquè si parlem de doble presència estem parlant d'una situació de fet. Estem parlant de què ens passa. En canvi, si parlem de corresponsabilitat, parlem del que hauria de ser. I a mi ja m'agrada que es parli del que hauria de ser, però no en termes morals. No és un problema de responsabilitats només, és un problema de mala distribució d'una càrrega total de treball que es fa quotidianament. No és només un problema moral, ja m'agradaria que fos un problema moral. Seria com dir que el capitalisme és injust. I el capitalisme és terriblement injust perquè genera desigualtats. Però no és només un problema moral, és un problema de cada dia, és un problema que les desigualtats afecten a la vida i a la salut de les persones. La vida social l'han de compartir els homes i les dones. No hi ha espais propis dels homes i espais propis de les dones. La corresponsabilitat seria compartir des de la responsabilitat de cadascú, evidentment, totes aquelles tasques que fan referència a la vida social, tant els que tenen relació amb els elements reproductius, la cura dels fills, la cura de la gent gran, la cura dels companys i les companyes, no és responsabilitat d'un o d'un altre, és responsabilitat compartida, s'ha d'exercir tothom des de la seva realitat, però s'ha d'exercir per part de tothom. Las empresas y las organizaciones no dejan de ser un espejo de la sociedad, actuando a la vez de modelo y reflejo de la realidad en la que vivimos. Las políticas de conciliación, los planes de igualdad y las cuestiones de género han de estar presentes en todos los departamentos para poder avanzar hacia la equidad. Es necesaria la implicación de todos los agentes sociales, de todos los hombres y mujeres, trabajadores y trabajadoras, para que las cosas empiecen a cambiar. Hemos de romper los techos de cristal y derribar los muros establecidos. La cuarta Conferencia de Naciones Unidas sobre la Mujer tuvo lugar en Beijing el año 1995. Esta conferencia marcó un antes y un después en las políticas de género, un hito que no ha sido superado por ninguna posterior. Aquí es donde se catapultó la estrategia del mainstreaming. Como conclusión también el mainstreaming, que es una estrategia que busca la consecución de la equidad entre mujeres y hombres, a la que es inherente un cambio de enfoque con respecto al enfoque de mujeres. Ahora el enfoque es predominante y establecido es el enfoque de género, y además implica otra estrategia operativa que es como la idea de la corresponsabilidad, la idea de que todo el mundo, todas las áreas, en todas las intervenciones sectoriales, en todos los programas, tiene que incluirse la perspectiva de género, por lo tanto, no solo un área de mujer. Esto lleva implícito, además, que el que no sean en un área, el que se concibe que la responsabilidad tiene que ser compartida. El ser compartida significa que todas las áreas y todos los departamentos de cualquier organización, todos los programas, todas las políticas, los servicios sociales tienen que integrar la perspectiva de género, tienen que tener un enfoque de género, tienen que ser capaces de identificar cuáles son los intereses y necesidades de las mujeres para pensar en términos luego de los impactos que van a tener, cómo realmente no van a producir o reproducir desigualdades. Sí, nosaltres creiem que el treball de gènere, la lluita contra la discriminació, ha de ser una política transversal, no ha de ser l'especialitat d'un o d'altre, sinó que ha de transversalitzar el conjunt de l'organització i des de les diferents responsabilitats a l'hora d'abordar propostes en el terreny socioeconòmic, en el terreny de l'acció sindical, en el terreny de la negociació col·lectiva, en el terreny de les polítiques públiques. Hem de tenir en compte la visió de gènere, les propostes d'igualtat, cal tenir-ho de manera transversal. A veure, les polítiques públiques que hem fet a favor de les dones, per mi, especialment en l'àmbit que jo més controlo, que és en l'àmbit laboral, sempre he dit que faig un balanç agradols. Per què? Perquè dolç és que s'hagin fet. Perquè m'han ensenyat les persones que es dediquen a les polítiques públiques que si el tema no es posa a l'agenda i no hi ha uns recursos, unes voluntats polítiques i un pressupost, siguem més vulgars, no es fan. I per tant, s'han de fer. Altra cosa és l'orientació. I per ara, les polítiques d'igualtat d'oportunitats que tenen a veure amb el treball són polítiques que en diem productivistes, és a dir, han consistit a no canviar el model, sinó a portar més dones al mercat laboral sense canviar res més.
pensant que l'important és produir i l'important també és reproduir i tenir cura de la vida. El que ens ha fet humans és cuidar-nos els uns als altres, especialment les unes han cuidat més dels altres. Això és el que ens fa humans. Una de las herramientas que existen para paliar y luchar contra las desigualdades son los sindicatos. Algunas investigaciones han demostrado que la afiliación sindical tiene un efecto positivo en el salario de las mujeres y puede jugar un papel decisivo a la hora de reducir la brecha salarial. Desde la negociación colectiva se tratan temas como el de la categoría laboral, la ocupación femenina de cargos directivos o el trato equitativo de hombres y mujeres en la empresa y en la sociedad. El sindicalisme ha de ser un element fonamental per remoure els obstacles a la plena igualtat de la dona en el treball, però també a la societat, en la mesura que des de l'acció sindical, des de la negociació col·lectiva, aconseguim que a l'empresa, homes i dones, per feines de similar valor, tinguin la mateixa reconeixement social, en la mesura que aconseguim que en el lloc de treball les dones puguin ocupar càrrecs de responsabilitat en funció de la seva vàlua personal sense cap tipus de discriminació, en la mesura que aconseguim que en l'empresa homes i dones siguin tractats igual, això també ha d'ajudar a que en la societat homes i dones puguin avançar en plena igualtat. Todavía quedan muchas barreras por romper. Es necesario un cambio de mentalidad, un cambio de los valores, las formas de pensar, en definitiva, en las actitudes de las personas. Todos, hombres y mujeres, han de tomar conciencia de las desigualdades de género y una vez conscientes, se han de remover todos los obstáculos que imposibilitan la plena igualdad. Lluitar per la igualtat efectiva d'homes i dones al nostre país és important, però també és important lluitar per la igualtat efectiva d'homes i dones al nostre país amb els homes i dones d'altres països. La solidaritat és això, avançar tots, perquè endarrerir aquí és endarrerir en d'altres països. Males condicions de treball aquí són males condicions de treball als altres països. Males condicions de treball als altres països són pressions a la baixa a les condicions de treball i els drets laborals en els nostres països. Hem d'avançar tots. La igualtat l'hem de remoure tots junts amb un futur més solidari i d'equilibri. La libertad se aprende ejerciéndola.